Hola, soc Helena Espuny, tècnica de projectes de l'Institut Ramon Muntaner. Aquest mes de febrer l'IRMO ha publicat, en col·laboració amb el Departament de Cultura, l'Associació La Clavellinera i l'Ajuntament de Falset, les actes del segon congrés de la Jota als territoris de parla catalana, que es va celebrar a Falset el mes de maig del 2021. El llibre ha estat publicat per l'editorial Afers i conté 13 articles que reflecteixen una part important de la recerca i de les iniciatives de dinamització i recuperació de la Jota dutes a terme entre el 2008, l'any que es va fer el primer congrés, i el 2021. El contingut del llibre s'estructura en 3 apartats. El primer, titulat La transmissió de la Jota. El segon, tracta la Jota com a material creatiu. I el tercer, aborda els contextos de la Jota. Els autors dels textos són musicòlegs, músics, balladors, entitats culturals, agrupacions dedicades a la Jota en general i a la música, la dansa i el cant tradicional. Podem destacar entre ells noms com Ramon Vilà, Francesc Tomàs, Joana Gomila, Arturo Gaya, Sergi Alabert, Àlex Torres, Fermín Pardo, Joana Domenge o Sergi Massip, entre altres. També hi trobareu les transcripcions de les conclusions del congrés, conclusions cantades en versos improvisats a càrrecs de cantadores i cantadors de diferents territoris de parla catalana.